Senyores i senyors, moltes vegades he pensat que l'excel·lència de Martí de Riquer com a romanista, hispanista i historiador de la literatura catalana antiga té molt a veure amb el seu respecte admirat pels orígens de la tradició filològica occidental, la que comença amb els savis alexandrins del segle II abans de Crist i passant per Petrarca arriba al Renaixement del segle XVI. Històricament, els especialistes en la literatura produïda en llengües neollatines de l'època medieval som els germans petits dels llatinistes i dels hel·lenistes. Uns germans petits que tanmateix hem après bé les regles de l'ofici perquè les nostres disciplines fa molts anys que s'han emancipat. La constatació ve a tomb perquè en la seva primera joventut Martí de Riquer va tenir ocasió de participar activament en l'emancipació particular que els estudis de literatura catalana medieval duien a terme de la mà de pioners com Antoni Rubió i Lluch, Lluís Nicolau d'Olwer, Pere Boïgues, Jordi Rubió i Balaguer i Josep Maria de Casacuberta. La col·laboració de Martí de Riquer amb l'editorial Barsino, fundada pel darrer, datable als anys 1934 i 1935, porta la marca de l'entusiasme classicista d'un investigador novell que va trobar un punt de convergència entre els valors de les lletres catalanes medievals i l'admirada antigor grecollatina. La clau és l'obra de Bernat Metge i els escrits d'Antoni Canals, un dels classicizing friars més destacats de les nostres latituds. No hi ha com escoltar les paraules del propi Martí de Riquer que l'any 1989, quan ja en portava 4 de jubilat, encapçalava amb els 2 paràgrafs que segueixen una autopercepció intel·lectual que li va demanar la revista Anthropos. Ja us ho han explicat, això. Tenía 14 años en 1928, cuando un amigo de mi familia me regaló los 20 tomos hasta entonces publicados de la colección Els Nostres Clàssics, a la que se había suscrito por compromiso. Hasta este momento, mis lecturas serias se habían limitado a traducciones de autores clásicos griegos y latinos, Homero, Virgilio, Platón y sobre todo Plutarco, y a la muy asidua del Quijote. La colección catalana, en la que poco podía imaginar entonces que yo publicaría 6 tomos, me abrió unas perspectivas y me trazó una línea a la que siempre he sido fiel. Me entusiasmó la lectura de L'Usomni de Bernat Metge, en el que veía un diálogo platónico asequible y comprometido con un momento histórico y me entregué con entusiasmo a la del Tirant lo Blanc y comprendí el acierto de Cervantes en sus elogios de la novela catalana. Mi intención en mis años juveniles, no obstante, era ser helenista y en esta dirección 2 maestros dejaron profunda huella en mí, això també ja ens ho han explicat, Joan Petit y Carles Riba. Estos 2, además de sus clases en la Facultad de Letras, daban unas especiales lecciones a un reducido número de alumnos en la Fundació Bernat Metge. Allí, en la magnífica biblioteca del 7º piso de la Lletana 30, residencia de Cambó, seguíamos las clases de Petit sobre Demóstenes y de Riba sobre la antología palatina, dirigidas muy especialmente a hacer de nosotros buenos traductores del griego al latín. D'acord amb l'autopercepció que acabo de citar, el coneixement de Demòstenes es va mostrar d'allò tan oportú quan Riquer va ser detingut sense documentació, passant la frontera pel terme de la Manera, camí de Burgos, l'octubre de 1937. L'oficial que l'havia aturat compartia amb ell l'afecció pel grec i quan li va sentir recitar les primeres paraules del discurs de la pau en versió original, no únicament el va deixar en llibertat, sinó que li va oferir 10 francs amb exquisida cortesia. Els estudis escolars de grec i la freqüentació de les lliçons que s'impartien a la seu de la Fundació Bernat Metge havien tingut un altre premi per al jove Riquer, la publicació de la versió catalana de 9 dels primers 10 diàlegs dels morts de Llucià de Samòsata, a les pàgines del 2º número de la revista La Rosa dels Vents de l'any 1935. És accessible en xarxa, això. La col·lecció Bernat Metge ofereix avui 2 volums d'obres d'aquest autor, però els diàlegs dels morts només es poden llegir en català en una edició de l'editorial La Magrana de l'any 1995. No diré que les seves traduccions escolars
siguin de rabiosa actualitat, però sí que resulta emocionant de comprovar que als 15 anys Riquer, després d'haver llegit Lo somni, el volum 1 de la col·lecció dels nostres clàssics, descobria en les breus peces magistrals de Llucià les fonts primeres del diàleg clàssic com a vehicle de la sàtira i del distanciament irònic. Els 20 primers números dels nostres clàssics que va llegir Riquer quan era adolescent corresponen, de fet, a 16 volums apareguts en 4 anys, 1925-1928. És un ritme viu que es va mantenir durant els 7 anys següents, 1929-1935, en què van aparèixer 23 volums. El primer volum de l'any 35 era l'Antoni Canals de Riquer. L'edició dels tres opuscles que conté va precedida d'una introducció biogràfica i literària, de notes sobre fonts i context, d'un aparat de variants i d'un glossari. És la primera edició acadèmica, encara imprescindible el 2014, hem de citar encara aquesta edició, és la primera edició acadèmica d'un autor bàsic de les lletres catalanes antigues firmada per Martí de Riquer. La joia de la corona del volum és l'adaptació que Fra Canals va fer d'uns fragments de l'Àfrica de Petrarca, ajudant-se de manlleus de Tit Livi i de Valeri Màxim. L'any 1935, cap estudiós europeu no estava en condicions d'avaluar correctament una traducció romànica tan primerenca de l'Àfrica, que és una obra totalment innovadora en el panorama literari del moment i que no ha estat estudiada a fons fins en dates molt recents. Avui podem afirmar que la traducció-adaptació de Canals és una singularitat absoluta de les lletres catalanes antigues, com també és una singularitat molt especial la imitació del secretum de Petrarca que Metge du a terme a Lo somni. Martí de Riquer ho va donar a conèixer a la revista Criterion l'any 1933, quan només tenia 19 anys, perquè va saber seguir la pista que havia assenyalat Pere Boïgues quan va dur a terme l'exhumació de l'apologia de Metge. El volum 14th Century Classicism, Petrarca en Bernat Metge, publicat sota els auspicis del Warburg Institute de Londres l'any 2012, aquesta aportació riqueriana ocupa un lloc d'honor, perquè il·lumina les vies de la difusió primerenca de Petrarca a través d'Avinyó. Tant Metge com Canals tenen contactes amb la ciutat dels papes durant els anys convulsos del cisma, uns contactes que, combinats amb el canal de comunicació amb els fons bibliogràfics de la cort de França, inaugurats per Joan I i Violant de Bar, donen raó de la precocitat de l'adopció a Catalunya de les darreres novetats intel·lectuals del moment. A la pàgina 58 de l'Humanisme català, l'opuscle de Riquer, que correspon al número 105 de la col·lecció popular Versino, es llegeix que, cito, «L'Escipió e Aníbal de Canals té més valor clàssic que Lo somni de Bernat Metge, encara que sigui d'un mèrit inferior. I és que aquest escrit de Canals no té ni la més petita ombra de medievalisme, és de la més pura concepció clàssica». Tanco la citació. La terminologia d'història literària dels anys 30 del segle passat avui crida l'atenció per la seguretat amb què s'hi feien servir conceptes ideològicament connotats, com ara el de medievalisme, que inclou matisos passatistes clarament negatius, del tot absents de nocions lluminoses i plenes de futur, com renaixentisme, classicisme i, no cal dir, humanisme. L'any 1934, Martí de Riquer s'expressava com un alumne avantatjat d'Antoni Rubió i Lluch, que és el primer nom que se cita a l'advertiment que encapçala l'opuscle de la popular Versino. El llibre, diu Riquer, pretén classificar, ordenar i interpretar per al lector mitjà gairebé mig segle d'aportacions erudites del mestre, Rubió i Lluch, contrastades, òbviament, amb les noves recerques personals. Per a dilucidar l'abast del concepte humanisme, sempre problemàtic, diu Riquer, pocs termes han donat lloc a tantes interpretacions i tan diverses, Riquer cita textualment un article de Lluís Nicolau d'Olwer. Nicolau va ser un estudiós destacat de les lletres clàssiques i de les medievals catalanes, però aquells anys exercia d'activista polític en sintonia amb l'empresa constructiva de Catalunya dels temps del noucentisme. La Catalunya que s'estava forjant amb tant d'entusiasme en aquells moments es presentava com a filla de Grècia i de Roma. Ningú havia oblidat les glosses d'Eugeni d'Ors, ningú havia oblidat la fascinació dels navilis de Pantagruel que calia encalçar per arribar a la plenitud.
En el medi intel·lectual en què Riquer es va formar des dels seus 14 anys, l'autor de l'Somni ja havia estat promogut a príncep dels humanistes catalans i el seu nom havia estat atribuït a la col·lecció de clàssics de la Fundació patrocinada per Francesc Cambó i dirigida per Joan Estelric. Llevat del títol, cronològicament datat i tècnicament confusionari, el contingut del volumet de la Popular Versino de 1934 continua sent perfectament homologable. Ja ho era el 1964, quan va ser incorporat a la història de la literatura catalana d'Ariel, part antiga, obra de Riquer. La valoració de les obres originals de Metge, Canals, Corella, Alegre i Enric de Villena hi persisteix al costat de la tasca impressionant dels traductors. Només ha desaparegut de la història de la literatura catalana d'Ariel l'etiqueta historiogràfica, humanisme català, decididament problemàtica quan es posa en relació amb un altre concepte avui totalment arraconat, com és el de decadència aplicat a la literatura catalana del segle XVI-XVIII. Els canvis en la perspectiva crítica de la història literària, estem parlant a un segle de distància, no jubilen tanmateix els escrits del Riquer de preguerra. Ja hem vist que les aportacions a la bibliografia i a la cultura literària de Metge i de Canals, sempre a l'ombra de Petrarca, són del tot vigents. També ho són moltes pàgines dels comentaris crítics sobre clàssics catalans que Riquer dona a conèixer a les publicacions de la revista l'any 1935. Crida l'atenció que l'advertiment inicial es digui: en fer una tria dels meus articles sobre literatura catalana antiga, escrits en el transcurs d'un any, he intentat de reunir aquells en els quals o bé he fet alguna aportació o bé he revifat l'estudi somort d'un tema important. L'any transcorregut se situa entre el juliol del 34 i el del 35, però en les bibliografies publicades de Riquer només es registra una part mínima dels articles reunits al volum. Ara ens han informat que n'hi ha 200 escampats per una sèrie de revistes que una servidora es dedicarà a perseguir. És una invitació que em faig a mi mateixa i a tots plegats. Hem d'estudiar més a fons la producció del Riquer jove. L'única cosa que falla als comentaris crítics de la revista és la inclusió del pseudo-Boades entre els autors del 15. Es tracta, òbviament, d'un altre miratge d'època. Per contra, és rellevant de comprovar el paper que les edicions dels nostres clàssics tenen en el disseny d'aquest primeríssim esbós d'una història de la literatura catalana antiga de Martí de Riquer. Cal destacar el paper central que s'hi atorga Ramon Llull. Riquer dedica un assaig al sistema científic lul·lià per justificar la peculiaritat de la seva manera de servir-se de la literatura. És un plantejament remarcable per la data en què va ser fet, que, sens dubte, lliga amb la presència d'obres de Llull entre els volums primerencs dels nostres clàssics. Abans del 1928 hi ha les poesies, el llibre de Miqui Amat, i entorn de 1935 tot el Fèlix i el primer volum del Blanquerna. Tampoc no és casual, doncs, que el primer gran poeta català de l'Antologia General de la Poesia Catalana que Riquer va publicar el 1936 juntament amb Josep Miquel Vergés i Joan Teixidor fos precisament Ramon Llull. L'ajustament de la noció de literatura catalana medieval a les coordenades de la romanística va convèncer Riquer, anys després, d'acollir els trobadors entre la literatura catalana i per això va editar Cerverí de Girona el 47 i Guillem de Berguedà el 71. Per això també els trobadors i els poetes que escrivien en hebreu i en llatí a Catalunya figuren en el primer volum de l'antologia de poetes catalans que Riquer va compilar el 1997 per al Cercle de Lectors amb Giuseppe Grilli i Giuseppe Sansone. No tinc cap mena de dubte que en els anys de la seva formació i durant la primera eclosió del seu enorme talent d'erudit i de divulgador, Martí de Riquer va ser fill dels nostres clàssics, de Josep Maria de Casacuberta. Una filiació intel·lectual que va ser duradora perquè quan la col·lecció va renéixer l'any 1947, Riquer va publicar-hi 5 volums més. Gràcies.